A veure, hola, aquesta és una petitíssima vídeo per dir-vos que els escriptors autopublicats l'única manera que tenim de fer-nos llegir, de que ens llegeixin, és, jo parlo dels d'Amazon, és que la gent que ens ha llegit ens escrigui alguna cosa, ens posi estrelles, les que consideri convenient, però que a sota escrigui què els hi ha semblat el llibre. Molta gent em telefona i em diu: escolta, m'ha agradat molt el teu llibre i tal. Fer ressenyes a Amazon heu d'anar, o sigui, quan heu d'anar a Amazon, poseu El paradís rere el mar o qualsevol llibre que vulgueu puntuar. Llavors, després del paradís rere el mar veureu opinió dels clients, opinió de los clientes, i al costat un número. En el meu cas hi ha 16 opinions. Llavors, premeu en el número 16 i allà posa dar tu opinió, al final de la pàgina, dar tu opinió. Hi ha gent que m'ha posat estrelles, fins i tot una persona que m'ha posat 2 estrelles, però això ho saben a Amazon i tampoc ho comptabilitzen, perquè són gent més aviat de mala fe, que tenen tots els escriptors i són potser que van de mala fe i ho saben. Amazon no els comptabilitza i, bueno, jo sí que sé qui són, però és igual. Vull dir, però la importància està en què escriguis, perquè si no poses només les estrelles, no d'això, el nom és igual, el nom és indiferent al que posis, vull dir, no importa. Però la gent que realment vol ajudar amb un escriptor autopublicat, doncs el que fa és escriure, ha d'escriure, perquè d'aquesta manera Amazon et posa visible, et falta un llibre més visible. Si no, no hi ha manera, no és com una editorial, que vas aquí, que vas allà, els llibreters, no, aquesta no hi ha manera, ja està. Res més, moltes gràcies, amics.